Un fitxatge que ha despertat molt d'interès, tant a la premsa local com a l'estrangera, més exactament la danesa. Més de 50 periodistes esperaven la presentació de l'exjugador del Barça i Madrid, que ha parlat també del projecte de present i futur de l'equip. Com que una imatge val més que mil paraules, aquí en tenim la prova. Michael Laudrup es dirigeix a la sala de premsa seguit per una multitud de periodistes. Un cop allà, l'exentrenador del Getafe ha parlat de l'equip, de la UEFA i, sobretot, del projecte del nou Mallorca. Yo no te puedo decir hoy en día que va, si va exactamente a jugar así, este va, este no, porque no se sabe aún, porque puede haber muchos cambios, este siempre, ¿no? Dentro de la plantilla. Pero claro, hay que intentar de solucionar para que los que sí, que se quedan aquí, estén contentos. I ha deixat molt clara la seva prioritat. Para cualquier equipo, pero especialmente para equipos que no están acostumbrados a estar en UEFA, la Liga es prioritaria. Michael Laudrup torna a la Liga Espanyola, que coneix molt bé. Los dos primeros ya está hecho antes de jugar. Luego, tercero, cuarto, quinto, hay grandes como Sevilla, Valencia, Atlético Madrid, quizá Villarreal, y luego a partir de ahí el resto más o menos están al mismo nivel. El Mallorca ha quedat cinquè en aquesta passada temporada. El llistó està molt alt.